Jo em vaig començar a implicar en el tema independència, que em va durar poc, perquè de seguida em vaig adonar que és una trampa per la independència en qüestió política, és un engany intencionat per part dels dirigents processistes, perquè el que es tracta és de recuperar la llibertat del poble català. I ens van advertir independentistes bascos que quan es comença a parlar de llibertat dels presos s'obliden de llibertat dels pobles. I quan els presos són traïdors, doncs encara més, perquè serveix per presentar-los davant del poble que han traït com herois per una part del poble com a mínim. Això ens ho van dir ells per Otegi, nosaltres ho podem aplicar a Junqueras, Forcadell i a qui sigui. Qualsevol dirigent català que es queixa de Madrid o és un ignorant votant al carrer, o és un incompetent votant al carrer, o és un traïdor votant al carrer i a judici català. Què collons queixar-se de Madrid? Què collons bordar contra Madrid quan resulta que Madrid està complint la seva obligació, que és mantenir-nos sotmesos, espoliar-nos fins a genocidar-nos. Sí, fins que deixem de ser català, que todos seamos ciudadanos españoles, todos libres, iguales. Aquesta és l'obligació de Madrid. Nosaltres no hem de posar votació si som una nació i si volem tornar a ser lliures. Això, des d'un punt de vista català, és inacceptable, és absurd. És negar-nos com a catalans. Això és el punt de vista castellà. I com Castella ens ha imposat el punt de vista castellà? Amb uns dirigents catalans traïdors des del començament, des de sempre, perquè són el fruit de la traïció dels anys 70, que gràcies a Xirinacs, els seus 3 volums, La traïció dels líders, ho expliquen tots els ets i uts. I allà, doncs, el traïdor número 1 va ser el Jordi Pujol, va tenir el premi de ser president de Catalunya a 24 anys de la Generalitat, que és part de l'estat espanyol, sí que per res va ser el president 116 o 117, sinó que va ser el segon president de la Generalitat de Catalunya al servei de Madrid, com ara en Torra és el president 7è i no el 121è, em sembla, com farda, no? Doncs no és veritat. I el Jordi Sánchez, amb 30 anyets, es mereix 15 línies ja la traïció dels líders, que és un traïdor amb àmplia experiència. Però fruit d'aquella traïció dels anys 70 es forma la Comunitat Autònoma Catalana i la Generalitat de Catalunya. Llavors, dir que nosaltres, ells, aquests dirigents, ens han empès a votar sense plantejar altres possibilitats, negant tota la nostra història, tots els nostres drets històrics, tot el nostre passat, com si fóssim un poble nou que vol ser independent. Hi ha hagut una invasió, una ocupació, una repressió brutal, una violació, el violador es queda a viure a casa violada, cada any s'emporta la collita, sobreexplica a la seva gent que aquí vivim gràcies a ells. O sigui, és esperpèntic el que està passant. I qui està fomentant això són tots els nostres dirigents traïdors, no només polítics, també culturals, universitaris, etc. Des d'un punt de vista català és absurd posar a votació si som una nació o no i si volem tornar a ser lliures. Hem d'afirmar que sí i que hem de dir senzillament que el Principat de Catalunya, ocupat des de 1614, volem que els ocupants fotin al camp. I els nostres drets històrics són enormes, són enormes. Visca Catalunya de nou lliure.